poema en occità. En una isla de muts, entre olivastres de libres, m'ententen escutant era beutat de vent que escriu ella l'endà, comprene, era amor, era art mos humanitze. T'adideré passionau, que taimi, e sense tu arre no hauria emoció, ne seria tan cert, açò que ne didem viue. Dames llengües de cor, e tinta com ara mar generosa des isles, semiam versi en cae a florir, lliures e divers at sagrat cos del món et sens era veritat. Mes que pas d'on hem n'escrivir, que hem del loc que estimam, electus arregraïts, cauem so quedam, hem diversi un solet gran poema a un nuia més pàtria que era vida. Pons, pons. Gràcies.